Molt bona nit. Això és el que va passar el cap de setmana passat en les rodalies Castelló-València, València-Castelló, fins al nord de la província. Això és el que pateixen molts usuaris diàriament en els trens, en les estacions de la capital del Túria i de la capital de la Plana. I més encara quan van a estudiar, a treballar o a veure les falles de València. Què passarà en Magdalena? Doncs precisament en Magdalena tenim ja una nota de premsa per aquest cap de setmana. Renfe programa en falles la circulació de trenes de cercanies durant les 24 hores. La setmana fallera comptarà amb 163 trenes especials diurnos i nocturnos entre Castellón i València. I per què aquest cap de setmana i no els de mes? Això és el que pateixen els usuaris i així tenim els representants polítics per a que contesten. I mira que hem debatit un munt de vegades d'aquesta situació, sempre a última hora i mal. Parlarem també del Caracalà que ha presentat i ha proposat la presidenta del Partit Popular en la Comunitat Valenciana, Isabel Bonig, al president de la Generalitat, Ximo Puig, de cara a les eleccions autonòmiques. I com no, també parlarem del pacte del Grau. Declaracions, per exemple, de l'actual vicealcalde de Castelló, Ignasi García, de Compromís, que el tenim ací i que després parlarem amb ell en la segona part del programa. Comencen les coses clares, l'actualitat de la nostra província, sí, a Televisió de Castelló Mediterrània. Anem per parts, anem a comentar, per què no, anem a saludar primer i anem a comentar també la problemàtica que està ja passant en les rodalies des de fa molt de temps i més encara ara que molta gent vol acudir a la capital del Túria i a la capital de la Plana i per què no, al nord de la província, al Carnaval, que ja ha finalitzat en Vinaròs. Comencem saludant, com veuen vostès, hi ha dos cadires buides, una la primera, el Partit Popular, que no ha vingut encara, estem així esperant en directe a Televisió de Castelló Mediterrània el debat per a comentar aquestes qüestions i un altre el Partit Socialista que ha dit aquesta vesprada que no havia cap persona, cap socialista per a debatre aquestes qüestions d'actualitat a aquesta casa, la seua casa, la Televisió de Castelló. Tenim, com no, també els invitats d'altres partits com són el vicealcalde de Castelló, Ignasi García de Compromís, molt bona nit. Tenim també el portador de Ciutadans en l'Ajuntament de Castelló, Vicente Vidal, molt bona nit. Bona nit. I Xavier El Senyó de Castelló en Moviment en l'Ajuntament de la capital de província. Molt bona nit. Bona nit. Què vos pareix aquestes fotografies que, a més, ho he fet jo, perquè, a més, també vaig ser un usuari el cap de setmana i també ahir per qüestions de treball per anar a la capital del Túria. Sí que és veritat que ahir no va ser tan tan sombroso, no? Tan nombrós, aquestes imatges que normalment s'acostumbren els propis usuaris, estudiants i treballadors que agafen, no?, a aquest servei públic. Bé, jo, si me permets començar, jo crec que ahir hi ha dos temes, no? Per un costat hi ha un tema que has comentat, que han arribat, és lògic, jo crec que és lògic i normal que justament este cap de setmana, que és el cap de setmana fort de falles, no?, sigui quan se reforcen els rodalies, perquè al cap i a la fi el nostre país és un país que viu volcat en la festa. Nosaltres mateix, el govern municipal, de cara a Magdalena, anem a reforçar el transport públic, no?, ho vam fer en anys anteriors i va ser tot un èxit, no?, la gent acaba utilitzant els serveis especials d'autobusos en Magdalena, perquè, bueno, el transport públic t'evita haver de conduir i beure al mateix temps i és molt més còmode, no? I és lògic i normal que se reforcen de cara a falles que al cap i a la fi són patrimoni de la UNESCO i són tot un espectacle, mos agrada o no. I una altra cosa és el problema del rodalies, que ja fa massa temps que estem vivint, i el que significa que a les 7 i 10 del matí, quan estàs anant a agarrar el rodalia per anar a treballar o vas a fer la teva feina, te diuen, mira, este noi t'has d'esperar 40 minuts. I damunt el que ve després va, com has ensenyat les fotografies, carregar de gent i, per tant, cap menys gent, i això en la deixida, a mesura que aneu carregant gent, a mesura que vos arribeu a València, la cosa se complica, i després n'hi ha gent que arriba tard al treball, o arriba tard a la classe, o potser per la cita del metge. És a dir, estem parlant d'una cosa greu que ve de temps. Què hem de fer? Perquè és molt fàcil dir que n'hi ha un problema, però fa temps que s'hauria d'haver aportat una solució.
el botànic ho tenim clar, el govern del botànic vol les competències i els recursos per a gestionar-lo. Fa temps que l'horari se va ampliant també perquè s'estan ficant mesures de seguretat en les línies, però no se modernitza per a poder anar el tren en la freqüència i en la velocitat que jo crec que la ciutadania exigís. La gent vol un servei de rodalies que sigui àgil, ràpid, segur i, a ser possible, continu. Estem parlant, i ho hem dit moltes vegades, estem parlant de 16.000 usuaris diaris que té aquesta línia, la C6. Estem parlant de molts estudiants, de molts treballadors, de gent que necessita el transport públic. I crec que ens ho preguntaves tu fa una setmana. El preu que se paga és un preu just pel servei? I la resposta era no. Per què? Perquè abans n'hi havia un bitllet d'anada i tornada que estava reduït, que el PP va retallar i ara mateix això no s'ha recuperat. Jo crec que com a polítics, evidentment, ens hem de ficar d'acord, hem de ficar recursos, però un exemple és que no ens fiquem d'acord ni per aprovar un pressupost que sigui beneficiós per a la província. Per tant, hi haurà un moment que haurem de deixar de fer eslògans, d'agitar banderes i es començarà a treballar pels problemes reals de la gent, com és el del transport públic. Precisament és molt curiós, no?, perquè se poden reforçar per a falles i no durant tot l'any, 24 hores, ciutadans. Home, jo assumís que el 90% del meu company, el regidor, la Jove Castelló, Ignacio García, perquè, a més, la política és molt curiosa. N'hi ha que tindre talante i n'hi ha que tindre talento. N'hi ha que tindre aptitud i actitud. Així ens hem encontrat durant molts anys en dos governs, el que nosaltres diem la vieja política, que ha sigut el PP durant molts anys i el PSOE, que no han donat solució als problemes. Llavors jo a vegades em pregunto, no saben, no volen, no poden? I a vegades diuen, no, és que vostès que fa uns anys, mire, no, solucioneu. I al final jo arribem a la conclusió que no saben. No saben, és una falta d'actitud total i d'aptitud, és a dir, no saben ni volen, perquè moltes vegades Xavi ha dit així, escolta, que l'AVE i l'alta velocitat, nosaltres pensem que és compatible, però és compatible en recursos i fent-ho ben fet, i el que és molt trist, mira, és curiós, m'ha vingut el pensament, quan jo estava estudiant en València l'últim any, l'any 81 era correcte, del Cabanyal, jo entonces vivia a Borriana, a Borriana li costava el tren quasi 2 hores, si no recordo mal, 1 hora i 51 minuts. Si agarres el tren de Rodalies, que para en totes les estacions, me pareix la diferència en 10 minuts. Estem parlant de l'any 81, ara acaba d'adelantar de 2 anys. Absolutament no res. Qui ho paga i qui ho pateix? La ciutadania. I n'hi ha qui dir que ja està bé, que fiquen els mitjans, que fiquen les solucions i que per lo menos que diguen. I si no saben, que ho diguin, mira, no ho sabem, que se'n vagin a casa, que no passa res. Sí, perquè precisament 2 hores és el que dura les rodalies de Castelló, València, València, Castelló. Jo vaig patir aquest cap de setmana, torno a dir, igual que el dimarts, i gent que m'havia conegut per la televisió m'havien dit, per favor, i he promès que havíem de debatre també un poquet aquest tema, que ja ho hem fet des de fa, durant tot l'any, en diverses ocasions. També tinc que dir que és que, clar, 2 hores, és que tot el rodalies i es paren en totes les estacions. Jo me'n recordo també de molt xicotet quan anava de València a Castelló, Castelló a València, que hi havia trens que no paraven en totes les estacions, algunes que sí, però és que ara són totes, Xavi del Senyor. Bueno, 2 hores, si tens sort. Si tens sort. Si tens sort, perquè moltes vegades vas a agafar un tren i no hi és, que no saps per què, i no hi és, i aquest tren se cancel·la i no saps per què, i t'has d'esperar el següent, que és 1 hora després. I esta és la cançoneta de cada dia de molta gent que va a treballar. Jo em sembla, estic d'acord, que se pugen les freqüències en moments especials, com poden ser festes, no? Falles o Magdalena. Ah, si en un dia normal que n'hi ha X trens al dia, n'hi ha retards, un dia que n'hi ha X per 3, no sé els retards que pot haver, no sé com s'aclariran, si no són capaços de gestionar 10 trens, com van anar a gestionar 30, no? No sé què pot arribar a passar en el caos que tenim en les nostres rodalies. A mi em dona la sensació que realment no volen que la gent utilitzi el transport públic. Realment estan donant-me la sensació que estan espantant a la gent a utilitzar el cotxe, veig tu a saber per quines raons inconfessables, no? Este divendres se commemora, n'hi ha convocada una vaga d'estudiants, el Fridays for Future, que ja saps que els estudiants estan dient-nos, els més majors, per a què ens feu estudiar si no tenim futur que adreçar, si ens esteu deixant el planeta com està, doncs dona la sensació que els que ara som responsables de les administracions públiques estem destruint premeditadament el nostre planeta
para que los nuestros hijos no puguen arribar a tindre un futuro razonable. No es, no te trellat que a hores d'ara tú no puedes moure't en tren, en un tren en condiciones. Ya no sols así, estem parlant así, pero si me anem a Extremadura, vale, yo digo, pero yo de no ser localista, sí, allo que tenim. No la sensación de que ho estem fent aposta. Y evidentemente que necessitem soluciones que pasen, ya se han apuntado algunas, como tindre competencias, tindre recursos, los recursos necesarios, y apostar realmente per el transporte público. Porque así voy a afegir una cosa, fa apenas un par de meses se va a aprobar un decret per part d'este govern y al cual van a votar PSOE, Partit Popular, Ciudadanos, etcétera, que obría la puerta a la privatización de la xarxa ferroviaria española. Això voldrà dir que entrarán en competencia empresas privadas en unes mires únicamente empresariales, de guanyar més diners con més ràpid millor. Y el día que ello falle, será la administración pública la que li tinga en función de los contratos que se signen, así tenemos l'aeroport de Castelló, que per cada passatger que no va, las administraciones públicas tendrán que pagar de la butxaca de tots el negocio aquel que va a ser ruinós. Eso es un dret, el dret a la movilidad. Y ya, si entrem en el Rodalies de Castelló, la cuestión de la gent que va en cadira de rodes accedir a los trens, eso ya es harina de otro costal, que diuen, porque es lamentable. Además, así tenemos la tarjeta de Renfe, que además tens que pagar 50 céntims y vale per un mes. Porque si no, después no puedes cargar mes. O sea, puedes cargar a un montón de viajes, pero al mes se caduquen. Es muy curioso. Comencem amb el cara a cara de Bonich. Les eleccions autonòmiques del 28 d'abril estan cada vegada més a prop. Per això, la lideresa del Partit Popular en la Comunitat Valenciana, Isabel Bonich, li ha proposat un cara a cara a l'actual president de la comunitat, Ximo Puig, al marge dels mitjans de comunicació, ja que qualifica de fundamental per a tots els valencians, castellonencs i alacantins que es conega el que proposen els dos partits polítics majoritaris. Yo no tengo ningún problema con discutir absolutamente con nadie, con debatir, pero creo que en estos momentos es fundamental que todos los valencianos, castellonenses y alicantinos conozcan qué es lo que presentamos los dos partidos políticos mayoritarios y por eso yo no pongo ninguna condición. Puig, per la seva banda, creu que el format triat per Bonich és una manera de fer-li campanya pel que no té moltes ganes, tal com va indicar, encara que no mostre cap inconvenient. Arribaran a algun acord? Es donarà a terme este cara a cara plantejat per Bonich abans de les eleccions autonòmiques? Preguntes i respostes a les coses clares. Tienen que decir que además está Televisión de Castelló preparada también, pero así volen, será así el cara a cara, pero también amb els altres formaciones políticas. Estén preparando cosas especiales que ya no volen avanzar de momento, para las elecciones tan autonómicas como municipales en esta casa y que será para todo el país valenciano o comunidad valenciana. Y que todo eso, a mí me agradaría que parlaren, lógicamente, bueno, el Partido Popular y el Partido Socialista, pero no están. Compromís, Ciutadans, que vos paréis y que vos paréis el mensaje de Isabel Bonich o del presidente. Estem en campaña, es evidente, y yo creo que sencillamente la señora Bonich té molta por de debatre a Mónica Oltra. Té molta por de debatre amb la que la majoria dels valencians volen que sigui la pròxima presidenta de la Generalitat i per tant està buscant pues, com fer-se un hueco i com trobar un forat. L'argument este de partits majoritaris jo crec que no, ja no qualla. Jo crec que tots els partits han de ser conscients que el bipartidisme s'ha acabat. Jo l'altre dia fèiem la meva porra, jo crec que molt conservadora. No sé si n'hi haurà un grup polític que l'Ajuntament de Castelló tingui més de 7 regidors. Crec que serà molt difícil que això passi. I això implica que estarem obligats a negociar i arribar a diàleg i a pactar. Per tant, plantejar un debat de cara a cara de dues persones com si la gent que té el 21% dels vots val i la que té el 10,5% no, pues queda un poco absurdo, no acaba de quallar. Això tenia trellat pues, quan realment el Partit Popular i el Partit Socialista formaven part del bipartidisme i eren pesos pesados. Bonich no vol debatre amb Mónica Oltra, igual que Rajoy en el seu dia, pues no se va atrevir a debatre amb la resta de candidats a l'Estat i va enviar a Soraya Sanz de Santa Maria a debatre amb Rivera, amb Sánchez, no? I amb Pablo. Jo crec que això és el que n'hi ha, una manera d'omplir titulars, de seguir-se fent notar, però continua el Partit Popular sense ofertar res i el pitjor, continua sense explicar ni trencar
amb la corrupció, i amb la desfeta i amb tota la ruïna que va portar a la nostra comunitat. Jo no sé si vostè ha parlat amb Mònica Oltra, però que està llançant també un missatge per si Isabel Bonins ens està escoltant per a fer el cara a cara amb Mònica Oltra. Pregunte, jo pregunto. Jo crec que Mònica Oltra estaria disposada a un debat entre els candidats de les Corts, que crec que és lo democràtic, no? I ella no té ningú problema de debatre amb qui siga. De fet, l'altre dia estava en una televisió nacional debatint i va demostrar que tenim una molt bona candidata. Ciutadans. Jo penso que si en una frase se podia resumir el que està passant. Hi ha que tindre molta cara per muntar un cara a cara. És a dir, anem a veure, són diversos partits polítics. Està Compromís, està Castelló en Moviment, està PP, estem nosaltres. I el bipartidisme està pràcticament quasi mort. És a dir, si no estem parlant d'ells que han sacat votos, ja veurem el que traguen ara. Jo crec que els derbis no tenia ningú sentit. Jo, si diuen, però si és que el representant de Ciutadans, el company Toni Cantó, que és que guanya Mònica Oltra, que és que, vale, que parlen 4 o 5 persones, o la persona que dona la conec, que vaig a per Podem o per València, però no té ningú sentit de cara a cara. Perquè, a més, entre ells moltes coses s'apoyen. Mira, estan d'acord en no acabar els aforaments, estan d'acord en no disputar la justícia, estan d'acord en evitar les compareixences de gent corrupta, i no se parla de la federació il·legal ni dels màsters, no se parla absolutament de res. Però si tu no ho deixes en el Mundo, després a casa la comentarem, el tema de David Varelles. És que, bueno, és que així dius, bueno, i quan s'ha acabat el tema? No n'hi ha prou, ja. Tot el que hem de tindre és més senzillers, més humildat, xafar terra, i dir que la política no són només dos. Hi ha més gent que pensa que actua i que ha de fer el tema bé per als altres. I això és una pura trista realitat. Però jo dic que el resum meu és que tindré molta cara per muntar un cara a cara. No té ningú sentit. Vostès debatirien amb altres formacions polítiques, jo crec que ja s'han vostès per a on vaig, que no estén ara mateix representades en qualsevol institució, dic Ajuntament, el Corts o Diputació, per exemple Vox, que esteu en moviment. Debatiríem en qualsevol, si les condicions són. Debatre en tots, debatre en tots, però de totes formes al feixisme no se li debat, se li combat, i Vox és un partit feixista. En qualsevol cas, si se convida a un, se convida a tots, no? Però a mi sí que m'agradaria veure un cara a cara entre el senyor Puig i la senyora Bonich, un cara a cara en el qual estigueren sobre la taula les polítiques i allò que voten a Europa. Per exemple, per què els dos van donar suport als tractats internacionals que estan arruïnant la nostra taronja? O, per exemple, per què estan a favor de tractats com el CETA o el TTIP, que estan a punt d'arruïnar tots els sectors productius estatals per acabar convertint-nos en un país de serveis, de cambrers, etcètera, en tots els respectes, que està molt bé, però crec que haurien d'anar una mica més enllà. O, per exemple, quan pacten PP, PSOE, Ciudadanos, també entren en aquests xocs, les polítiques genocides de tancament de fronteres davant els immigrants, que firmen tractats en països tercers perquè amaguen les vergonyes que Europa no pot suportar en gent que està en aquests moments morint-se però que no es deixen passar. A mi m'agradaria veure aquest debat perquè al final seria una espècie de duo estil Cruz i Raya, no sé, o Faimino i Cansado, una cosa d'aquestes. Més enllà d'aquest tipus de debat, jo crec que la senyora Bonich o qualsevol que planteja aquestes qüestions està molt al marge de la realitat. I la realitat és que avui en dia ja s'han acabat i aquests dos partits ja estan acabats, estan superats. Probablement en poc de temps veurem com acaben difuminant-se en altres coses. No sabem si arribarem a un PASOK grec o al socialisme francès, per una banda, o als partits de dreta que estan difuminant-se i alguns se'n van a l'altra dreta i uns altres encara s'estan buscant. Això està passant. N'hi ha unes altres formes. La gent està més organitzada, n'hi ha altres alternatives, i és amb aquestes alternatives en les que s'ha de comptar i s'ha de debatre. No podem tancar-nos en la vella forma del partit de dos perquè jo me lo como, jo me lo guiso, o quítate tu para ponerme yo, i que això continuï fent la roda més grossa. No, això s'ha acabat. I la senyora Bonich el que passa és que està anquilosada probablement en anys passats, en anys enrere, i això ja s'ha acabat al Partit Socialista. Jo no sé si al més pot ser les declaracions, no ho sé, perquè no tenim ni el Partit Popular ni el Partit Socialista, pot ser per les enquestes, perquè segons les enquestes, i no parlem de que les enquestes són les enquestes, perquè això sempre dic a tots els candidats que, per cert, en la tercera part d'aquesta casa, de les coses clares d'aquest debat, tindrem l'entrevista de la candidata a l'alcaldia del Partit Popular a Benicàssim, Susana Marqués, perquè cada setmana venen totes les formacions polítiques per a parlar amb ells, perquè a mi, i suposo que a vostès també, sempre és que escoltem els polítics, les enquestes són les enquestes, però si són a favor, sí que s'opinen. Si són en contra, és que les enquestes són les enquestes, home, no. No penseu que les enquestes diuen
que el Partido Socialista o el Partido Popular son los más votados y por eso volen fer una en cada cara? Pregunte, no sé. Sí, sí. A ver, hay una parte que al final creo que de centrarnos, que es quién es el criterio. Es decir, si el argumento de Bonich es nosotros ahora mateixa som les dos formacions que més vots hem tingut, és cert. Però el tema és fins a quin punt això és representatiu. Perquè va haver una època que això era molt representatiu, moltíssim. Però és que clar, és que entre el Partit Socialista i Compromís, en les Corts Valencianes, n'hi ha un percentatge de vots molt menut i només n'hi ha 4 diputats. Vale? Jo podria entendre que se fiquen un criteri que diguin, mira, no, les forces que no tenen la mateixa representació no van a participar del debat, bueno, és una cosa que és legítima. O anem a fer un debat i anem a tindre la valoració de esta enquesta com a gent que possiblement ocuparia espai i per això entenem que hem de donar-li espai, no? Perquè si no, el que comentava Xavi, escolta, si convides a un que està fora, per què no a tots? Quin criteri gastes? És important gastar un criteri. Clar, el que jo entenc ara mateixa és que la realitat política que tenim, on el bipartidisme ha mort, està totalment fora de lloc el que diu la senyora Bonich, perquè realment hi ha altres forces polítiques, no només per les enquestes, sinó perquè ara mateixa tenen un pes significatiu. I si agarrares una mescla de tot, el pes que tens ara mateixa i les enquestes possibles, doncs segurament hi ha gent a la que tindries que donar-li veu. L'important és que si vas a muntar un debat, el criteri que gastes per a que la gent vagi a debatre sigui suficientment significatiu i generi consensos, que ningú te pugui dir per què m'hi has sacat fora. Bé, t'he deixat fora perquè tu ara mateixa no estàs dins o no tens representació, que és un argument que pot agradar més o menys, però pot ser acceptable. Precisament és el que normalment s'ha fet en aquesta casa. Jo des de fa molts anys he tingut l'oportunitat de viure també a un munt d'eleccions i fem això. Des que jo estic encarregat en aquest mitjà de comunicació sempre s'ha fet en representació dels que estan en les institucions, perquè tinc que dir que hi ha un munt de formacions polítiques que se presenten a Castelló, més de 20. Ciutadans, no sé si vols anar a les enquestes. No, Ignasi, l'enquesta del dia que votem, ese dia el dia de l'enquesta. Lo demés, jo segueix que Tezano és el que publica, i Tezano estava antes del PSOE, i jo pensé que, pobret, no s'ho creu ni ell. El meu company de l'Ajuntament, Ignasi García, diu que el bipartidisme està mort. Jo no diria que està mort. Jo diria que fa cara de làpida. Això sí que ho tinc clar, que fan cara de làpida. I estan molt preocupats. A veure, si estem en una democràcia plural i cada un representem els votants, és en un sentit estricte i ampli de la democràcia, quin problema n'hi ha que debatim? Ningú. Però inclús està Vox. És a dir, anem a veure. Jo quan hi ha una Junta Electoral Central que presenta estatuts i diu que pot presentar-se com a partit, m'agradarà més que menys? No m'agrada, però bueno, si li han dit que pot muntar un partit polític i parlar, doncs que vinga a parlar, per què no? No sé si m'estic explicant. Però això de que nosotros dos, un derbi, i los demás, la gent no nos vota, o a mi m'han votat marcianos, o a nosaltres han votat, no sé si m'expliques, o fem les coses en criteri, ben fetes, no les fem. Entonces, el problema del bipartidisme i el problema del derbi, perquè estan molt preocupats, perquè els números no eixen. I així en la Comunitat Valenciana i en l'Espanya jo estic totalment convençut que la vieja política s'ha acabat, tindran que pactar. El problema és si tenen actitud i aptitud, o són tolerants i tenen talent per saber pactar, perquè estan acostumats a fer el que ha fet tota la vida, de la seva. Xavi, si vols apuntar. Sí, no, molt ràpidament. Jo estic d'acord en que quan, a més, si ho organitza una empresa privada, una tele privada, una ràdio privada, fa allò que vol, però en qualsevol cas s'han de seguir uns criteris i que els criteris siguin clars, perquè si tu vols excloure sempre pots muntar aquests criteris en funció d'aquell que vulguis excloure, i això sí que no és raonable. I jo sí que em faria la pregunta, és un poc allò de les herències i totes aquestes coses, aquells que venen en herències antigues, que tenen totes aquelles terres, evidentment els seus descendents no partixen de les mateixes possibilitats de seguir sobrevivint en aquesta dura vida. En canvi, la gent obrera i tal ho té més difícil que els hereus. Això és un poc igual. Si nosaltres muntem un debat i únicament convidem aquells que ja estan, quina opció, quina possibilitat estem donant a aquells que legítimament estan intentant arribar en altres idees i en altres formes de fer. I és gent que està ahí i que està treballant i que hauria de tindre les mateixes oportunitats que la resta, tant en els espais públics com, si a la mesura de lo possible, en els privats. No, tens tota la raó, El problema és el que estic dient. El problema és que hi ha eleccions, i jo l'he viscut, que hi ha formacions en Castelló, per exemple, que s'han presentat a lo millor 25 o 30 formacions, i que hi ha gent que no coneix. I clar, per a fer una entrevista o per a fer diàriament una entrevista per a tot el
no arriben, es que no arriben, de veritat. No ha sigut perquè no volem... En 2015, en Castelló Ciutat, crec que van ser 13 candidatures. Per exemple, i 13 candidatures en el que és la campanya en si, no... Te puc dir que no dona temps, que tens sí, tota la raó, que tenen la dificultat. Tota la... Però, per exemple, partits que se van quedar fora de la representació municipal, Vox no era el més votat. Ni molt menys. N'hi havia altres partits que van tindre molt més representants. Jo, per exemple, veig els de PACMA, que és constantment, i a més en una insistència... Van vindre, en sí, però tenen un tractament mediàtic bastant marginal. És una gent que està defensant unes qüestions bastant raonables, que tenen a molta gent darrere, que tenen sempre un vot molt fidel i que, en canvi, solen estar al marge d'aquests debats, no? Per exemple, he posat un exemple. Bé, doncs anem de pacte a pacte. Ara sí, anem a parlar també de l'Ajuntament de Castelló. Era la primera part que teníem pensat que també parlarem el Partit Popular, que encara ha vingut, i el Partit Socialista, que han declinat la invitació. Bueno, han declinat, han dit que no han pogut vindre en els últims minuts abans de començar aquest debat. En fi, una altra oportunitat serà. Anem a publicitat i tornem de seguida per a parlar del Pacte del Grau i d'algunes declaracions. I això va per Tignasi. Fins ara. I després de publicitat hem parlat i hem debatut pràcticament dels líders del Partit Popular i del Partit Socialista en quant al cara a cara que volen fer el Partit Popular. El Partit Socialista diu que sí, però que no, per a les eleccions autonòmiques. I aquesta vegada anem a parlar de les eleccions municipals, precisament del Pacte del Grau. Ha funcionat o no? Ignasi García, candidat de Compromís a l'alcaldia de Castelló, aposta per repetir el Pacte del Grau si es donen els comptes a les pròximes eleccions. A més, creu que Castelló Moviment, ara soci, es té que integrar dins del govern municipal i també assenyala que és irrenunciable separar les àrees de gestió d'urbanisme i serveis públics dependents del socialista Rafa Simó. Així mateix, les diferències amb el PSPB han sigut una constant al llarg d'aquests 4 anys. García, per la seva banda, també va plantejar la necessitat de destinar els recursos humans de l'Ajuntament a fi de garantir la cohesió social i va mostrar la seva voluntat d'assumir aquest departament del consistori castellonenc si accedís al càrrec de primer edil. Arribarà l'acord a bon port? Ha sigut positiu en aquesta legislatura? El Pacte del Grau a debat a les coses clares. Declaracions que va fer en el des de juny del Casino Antic de Castelló, així el tenim, el vicealcalde de Castelló i candidat ja de Compromís, Ignasi García. Per cert, Ignasi, els meus companys, repensado. Per què repensat? Bé, hem repensat bàsicament perquè en la primera part de l'acord del Grau, i està Xavi així me podrà, jo crec que podrà verificar si estic en lo cert i estic convençut que coincidiríem i si estigués el company del Partit Socialista també ho veuríem aixina, nosaltres vam fer molt d'esforç en el què, les polítiques que havíem de desenvolupar, veníem d'una època on hi havia un autèntic abandono de les nostres institucions i això se notava moltíssim en allò que feia l'Ajuntament i afectava la ciutadania. Li hem donat la volta a molts temes en Castelló, però el com fem les coses és una cosa que hem descuidat, no? Segurament, si això és el que hem de repensar. El que hem de repensar és, bé, aquesta és l'estructura que teníem, hem començat a fer moltes unes polítiques unes altres, però aquesta estructura com la hem de reequilibrar, reorganitzar, i com hem de tornar a prendre decisions. N'hi ha alguns exemples durant aquests 4 anys, per exemple, les ordenances fiscals la primera vegada no van anar a bon port i després d'això vam començar a treballar-les d'una altra manera en l'acord del Grau, negociant i intentant arribar a acords, i la qüestió és que any a any les ordenances s'anaren així. Jo crec que el pla general, que ens està costant, la veritat és que en alguns informes que estan tardant a arribar, però que és el que és la part política, inclús partint de posicions diferents, hem sigut capaços d'arribar a acords. I això és perquè n'hi ha determinats temes on
el com, l'hem cuidat i hem creat línies de treball. I això ho hem de traslladar a tot el govern, no? Perquè hem arribat a un punt en què ja estem amb la maquinària i jo crec que el canvi en Castelló s'està començant a notar, però tenim el risc de que algunes regidories, i no té res que veure amb els partits polítics, acaben tensionant respecte a altres, no? Necessitem equilibrar, i entre aquestes coses que parla de reequilibrar està la proposta, no, de la regidoria d'urbanisme, que ara mateix és una regidoria molt gran, és la que té la major part del pressupost i que té moltes responsabilitats, no? És imprescindible que el que són els serveis públics vagin de la mà de lo que és la modernització de l'Ajuntament, perquè al final ahir també hi ha molta informació que ajuda a entendre la ciutat, no només a la ciutadania, sinó també a tots els polítics, no? I ens pot permetre desenvolupar moltíssimes més polítiques i segurament podria facilitar també la feina no només dels governants, sinó també dels grups que estan en l'oposició. Oposició, Ciutadans. Home, ja anem a veure. El Pacte del Grau ha sigut una carta magna a l'Ajuntament de Castelló. És a dir, jo el que lamento, ho lamento moltíssim, que el que ells pacten, i és legal el Pacte del Grau, a nosaltres ens han ningunejat durant els 4 anys. És a dir, en moltes coses no ens han demanat ni opinió, ni opinió. Han fet el que creien convenient. Jo, si alguna vegada governarem nosaltres, jo m'assentaria amb ells a canviar les coses. El que és possible és que digui a la qualitat d'una cosa mitja hora antes de la reunió, a veure què opines, a l'altre vot o al sentit del vot. Això no és política ni és democràcia. El Pacte del Grau, jo crec que se n'ha recordat pel poble de Castelló com un mal pacte. És a dir, jo no sabré mai si Xavi del Senyor, li ho dic de forma respetuosa, sé que l'apoya, però la gent no sap si era bipartidisme o tripartidisme, mai ho han sabut, perquè a vegades ho ha apoyat. Després de fer les delegacions al Plan General, Rafa Simó, que jo el tinc per una persona competent, de veritat, és molt treballador, a mi m'ha dit que el Plan General s'aborria el 2010, i sabem tots, i ell ho sabia també, que fins a l'any 21 el Plan General va aprovar-se. S'han fet moltes coses sense sentit. Jo penso que són 4 anys i ojalà repeteixin algú d'ells, que ens ha servit per a dependre una miqueta com funciona l'administració. Jo el que es demanaria que tingueren un altre calat de democràcia i que pensara que des de l'oposició podem tindre alguna idea bona. No ningú l'enxamos durant 4 anys. I moltes vegades, doncs, me sap mal dir-ho, però no s'ha canviat pràcticament res. Tot el que han criticat de la vieja política, doncs lamentablement ho ha fet ells. Castelló en moviment. Sí, bueno, jo puc començar per contestar una mica al senyor Vidal. És evident que hi ha un pacte de tres forces que podríem anomenar progressistes, en el terme més ample de la paraula. Hi ha una enorme diferència entre el Partit Socialista i nosaltres, per exemple, però és cert que hi ha moltes qüestions que, almenys sobre la teoria, ens uneixen, i és allò que vam pactar, i és evident que hi ha uns models de ciutat, hem vingut a fer política i a treballar per la ciutat, i tenim projectes de ciutat molt diferents als que puguen tindre Ciutadans o Partit Popular. És normal que en aquelles qüestions en les quals tenim visions confrontades, enfrontades, radicalment diferents, no comptem amb ells, però això és normal. Nosaltres teníem un programa i estem intentant complir aquest programa i aquest pacte en funció d'allò que pensem que és el millor per a la ciutadania. Ells, per exemple, aposten obertament per privatitzar absolutament tots els serveis públics. Nosaltres, al revés, apostem per recuperar els serveis públics que ara estan privatitzats per a la ciutadania. Per tant, és molt difícil arribar a acords en algunes qüestions, no? En algunes qüestions importants, com puguen ser, per exemple, els pressupostos, que són els que acaben marcant la línia política d'un ajuntament, no? Per tant, no és res d'estrany de tot això. I pel que estàvem comentant abans, si repensar o no repensar el Pacte del Grau, evidentment que cal repensar el Pacte del Grau, i cal repensar-lo per moltes qüestions. Estem d'acord en què ha suposat un avanç, no? I ens vam saber identificar aquelles qüestions importants comuns per tal no únicament de fer fora el Partit Popular, com el Partit Popular vol fer creure, que és que ens volíem tirar fora. Sí, ens volíem tirar fora, però no perquè ens diguéssiu Partit Popular, ens volíem tirar fora per les polítiques que estàveu fent, que estaven destruint la ciutat, i volíem canviar la forma de fer política. No era perquè siguéssiu tal o qual persona o que siguéssiu tal o qual partit, sinó per les polítiques que estàvem desenvolupant. Per tant, ahir estem d'acord, ens vam unir i ho vam fer, no? Però clar que cal... És veritat que ara estem treballant sobre sensacions. Jo crec que la ciutat de Castelló sí que tenen una enorme sensació que les coses a poc han anat canviant. Una legislatura dona pel que dona, i probablement se podien haver fet més coses, i probablement si haguessin sigut més regidors o regidores al govern se podria haver avançat encara més, no? Probablement en això tinguem raó. També és veritat que des de fora se pot espentar per a dir, ei, que per ací no va bé la cosa. Són diferents formes de veure-ho, però és evident que podia haver-se avançat més. Ara,
hi ha una sensació, jo crec que positiva, de que hem abandonat unes pràctiques que estaven entristint la vida de la gent de Castelló. La gent anava per Castelló sense massa il·lusió. Castelló ara comença a ser una altra cosa. I s'ha de repensar justament per a consolidar tot allò. Per què? Perquè ara tenim un coneixement real de què és i com funciona l'Ajuntament. Perquè abans, quan vam arribar, 24 anys de Partit Popular, no sabíem exactament com anava allò, ni què ens anàvem a trobar, ni en quina situació quedaven els recursos econòmics, de personal, estructura municipal, etc etc. Tot això ara ja ho sabem, no? Ells que estan governant, PSOE i Compromís, estan governant, ho sabem més que nosaltres estem molt, molt a prop i estem negociant moltíssimes de les coses que estan passant a l'Ajuntament, i això cal aprofundir perquè aquesta sensació deixa de ser una sensació i acaba consolidant-se de cara al, com a mínim, els 4 pròxims anys, no? Jo crec que un projecte polític necessita més de 4 anys per a poder desenvolupar-se, mínim 8 anys, seria desitjable 12 probablement, perquè estem són lentos, però crec que faríem bé en apostar per un govern semblant. Sí, s'obria el debat entre vosaltres, si voleu. Jo per contestar al vídeo, sí, reeditaria el pacte del Grau i sense cap dubte, és a dir, que ha dit, seria bo per a Castelló, es reeditaria, sí, i sí, no? I la veritat és que estic d'acord amb Xavi, vam arribar i, pues, és veritat, no havíem estat governant i això se nota. El Partit Popular alguna volta ens ho ha recriminat i bueno, és la realitat de la democràcia, no? Arriba gent que tens experiència o no tens experiència i això en algunes coses s'ha notat. Però també és cert que no només no han sigut les mans, si no hagués tingut la llei d'estabilitat aquesta famosa, l'Ajuntament hagués tingut més capacitat d'acció, no? I també hem de repensar com prenen decisions, perquè al final tenim, és veritat, tenim un govern que és molt jove, sobretot si el comparem amb anteriors governs, en la mitja d'edat, que té molta espenta, que ha funcionat moltes coses a base d'espenta, però a vegades necessites també afiançar les coses i tindre les estructures ben muntades i saber que si fas una política per ací, doncs igual no la pots fer per allà o se contradiuen, o si les juntes pots fer sinergies, no? I això és el que cal repensar. Jo crec que n'hi ha coses que n'hi ha que reorganitzar perquè seria positiu per a la ciutat i per a l'Ajuntament, i altres coses que vull acceptar com un repte, com és la gestió de recursos humans, que implica molt de diàleg, molta capacitat de consensuar amb sindicats, de reorganitzar el treball, i això a mi és una cosa que m'apassiona. I per respondre a Vidal, no crec que haguem ningunejat a l'oposició, encara que he de reconèixer, i ho he de fer, que segurament no l'han tractada en l'atenció que se mereixen. I això és cert. Moltes vegades el fet de ser un govern en minoria i quedar amb un fòrum tan pocs regidors, i que tinguérem la càrrega de treball que tenim i que volíem fer tot el que volíem fer, i és una cosa que jo he parlat amb el govern, amb el meu company del Partit Socialista, ostres, no sé si els han tratat com haurien d'haver-los tratat. També és cert que quan estàvem en l'oposició, Compromís, com a mínim teníem la consigna de fer oposició com si governàrem, i crec que el govern hem de tratar a l'oposició com si nosaltres estiguem en l'oposició, però també és cert que en alguns moments, i ho vaig a dir, m'ha agradat una oposició un poc menys crispadora i un poc més serena, més una oposició com si se considerara capaç de governar, perquè a vegades m'he trobat una oposició que crec que l'únic que volien era destruir i no aportar cap alternativa cap a la ciutat. De fet, ho hem de dir, i en moltes plenaris ho hem dit, hem valorat més les propostes de Ciudadanos que del Partit Popular, perquè el Partit Popular ha fet una oposició, en la seva major part del temps, destructiva, cosa que sorprèn quan tens 8 regidors i cosa que sorprèn quan vens de 24 anys de govern. Jo, si em permetis, vull parlar en termes generals. La política és molt complicada. Mira, estar 24 anys governant i passar a l'oposició, això és molt difícil. Per què? Perquè tu no estàs preparat per estar a l'oposició. La teva cultura és governar, manar i decidir. Després d'estar 24 anys a governar i passar a governar no deia ser molt difícil, té que ser molt difícil, perquè tu no estàs acostumat a manar i moltes coses te poden costar de dur a terme, com dius tu. Mira, jo per exemple comentaves el pla general, jo lamento, i ha parlat en Rafa i el considero treballador, té actitud i aptitud. Dic, Rafa, contesta les delegacions, n'hi ha bona mil que no s'han contestat. Vicente, no tenim temps, hi ha l'equip que està estudiant. Simplement per el que moltes vegades diu Xavi, per un talent democràtic, encara que un li digués que no, tens que contestar-li. Farà vora un any i no s'ha contestat les delegacions, ni al pla en general, ni al pormenoritzat. Jo vaig a dir-ho, i vaig de forma respectuosa, i jo crec que ha sigut un govern molt ideològic, perquè s'ha ficat molt entre Castelló i Castelló, no vaig entrar, si és toponímia, si això, si és l'altre, el tema de la creu d'Escaiguts, que a mi no m'agrada, no està res a significar, i n'hi ha un especial carinyo per derribar-la,
i després s'ha adonat en els col·legis, això és una realitat. És dir, així s'ha adonat, hasta el castellà s'ha adonat en valencià, és dir, això és molt fort. És dir, jo el que m'agradaria que ho pugui anar a llegir un pare, a veure en quina llengua vol que eduquen els seus fills, no que me diguen, tu has dit, tenim que pensar. Clar, tens més raó que un sant, però a mi no me tenen que dir el que jo tinc que pensar. Lo important en la vida és pensar, no què tinc que pensar ni com tinc que pensar. Entonces, la ideologia ha estat molt present, molt present, molt present. A nosaltres ell ho ha reconegut a mitges, ens ha ningunejat, però jo pensé que les coses se podien fer d'una altra manera, tot d'una altra manera. N'hi ha que respectar el que no pensa com tu, n'hi ha que escoltar-lo, però alguna xicota de bona idea pot tindre, però el poble de Castelló, jo quan vam escoltar, és curiós, l'alcaldessa, la Amparo Marco Gual, va dir, regidor sou els 27, anem a treballar els 27 per al poble de Castelló, sí, però si no me n'acceptes ninguna, ja puc treballar jo, perquè jo moltes vegades puc tindre la raó, però quan alça la mà, perdo totes les votacions. I hi havia que tindre una cultura més de respecte, més democràtica, pensar que nosaltres podem tenir alguna bona idea i donar participació a la gent. I pots intentar que la llengua, les llengües tenen que ser, hi ha que gaudir de les dues, tenen que ser les dues vehiculars, no per el que ha passat en altra època, que no vull recordar-la, donar-li una primacia que no té sentit al valencià contra el castellà i castigar els que no pensen ni opinen ni parlen com tu. Jo crec que això no s'hauria de fer. Bueno, jo hauria de donar la raó al senyor Vidal quan se diu que les escoles s'adoctrina. Efectivament, en les escoles continua donant-se religió, doctrina cristiana o catòlica, se continua fent en les escoles públiques valencianes. Ahí sí que n'hi ha adoctrinament. La resta és ensenyament dels professors que són i els mestres, que són els mateixos que n'hi havia fa 4 anys i 10 anys i 15 anys, són exactament els mateixos, fent les mateixes coses que feien en aquell moment. Per tant, ja jo crec que és un debat estèril, que jo pensava que avui ens anaven a lliurar. De fet, volia dir, avui al final del debat diré, mireu que bé, que estem parlant de propostes, no estem parlant d'allò que alguns sempre volen que se'n parlen per amagar les seues vergonyes. No, avui al final el senyor Vidal no ha pogut aguantar-se i ho ha tingut que traure. I no és cert que sempre es voten que no, sinó que altres i altres partits els han votat algunes, moltes de les seues propostes al plenari, que no és cert, però repassi, veurà com n'hi ha més d'una a l'any i més de 4 a l'any, que s'han votat propostes a favor, aquelles que hem pensat que efectivament estaven mínimament treballades perquè el costum és un altre, el costum és un altre que ja hem debatut més vegades. Però jo crec que de totes formes que sí, que efectivament el pacte del Grau, en cas de reeditar-se i assumint que ja no hi haurà majories absolutes, sinó que tindrem que invariablement anar a negociacions en gent per a conformar, en socis de govern, per a conformar governs, en el nostre cas governs de progrés, caldrà aprofundir en algunes qüestions. És veritat que el pacte del Grau és molt gran, per tant, n'hi ha moltes coses que queden deslligades, que queden una mica desllavassades i no acaben d'estar definides, que donen peu a interpretacions, inclús a no saber exactament a què ens referíem quan el van fer. És veritat que s'ha de ser més acurat, va ser un treball i un període de treball durant la redacció del pacte molt intens, però jo crec que hem d'aprofundir en polítiques de protecció del medi ambient, que han quedat una mica al marge durant tota la legislatura. Ha hagut diversos canvis de regidoria que no han sigut gestors per al nostre ambient, justament en un moment que és clau, polítiques per a intentar aturar en la mesura del possible de l'Ajuntament la qüestió del canvi climàtic. Hem d'acabar en el vassallatge i anar a un associacionisme, un model d'associacionisme independent i efectivament crític en la ciutat de Castelló i en l'Ajuntament per a poder en els seus barris desenvolupar aquells projectes que estimen oportuns, al marge, de mane qui mane, i sobretot hem d'atendre les necessitats d'una manera real, és a dir, atenent a les necessitats reals de cada barri i no d'una manera discrecional com s'havia estat fent durant molts anys i que encara falta polir algunes coses. Ahir venia la nostra proposta del Pla Barris per a justament planificar les necessitats de la ciutat de Castelló i no dir, bueno, com a mi me coneix més aquell o me cauen millor aquells d'allà, vaig arreglar-li els altres. No, acabar en aquest tipus de pràctica. I això passa per reeditar un govern, un pacte de govern progressista. Sí, a mi m'agradaria, si voleu, és que m'agradaria canviar el tema radicalment perquè falten pràcticament 6 minuts. Si voleu apuntar alguna cosa, no? No, simplement per tancar el pla general no hem respost encara al·legacions a l'estructural perquè estem pendents d'un informe de Confederació Hidrogràfica que ha de passar per conselleria. En el moment que tinguem això podrem donar resposta a les al·legacions. Sí, tinc que dir que s'ha parlat la setmana passada, vam parlar un poquet de la configuració de la llista que va presentar oficialment la socialista i candidata a l'alcaldia de Castelló, Amparo Marco. Hem conegut al llarg d'aquests dies que, per cert,
aquest cap de setmana ho presentarà en Horts dels Corders, en la plaça Horts dels Corders de la capital de província, Ignasi García. A mi m'agradaria un poquet la valoració per part també dels altres partits polítics. Primer, tu que has conformat, lògicament, la llista número 1, Ignasi García, número 2, Ali Brancal, número 3, Verónica Ruiz. Per què el número 2, Ali Brancal? Per la situació com està? Ho ha decidit la gent. Nosaltres en Compromís, com tu has dit, el dissabte passat se van acabar les nostres primàries, que trien, en el cas de Castelló trien a les 13 primeres persones, les primàries no se trien tota la llista, nosaltres fem unes primàries especials, que a banda del cap de llista, que la gent podia votar-me, i vull donar-li gràcies a les 1.285 persones que han dit que volen que jo sigui el que encapçale, però també podrien dir que votaran en blanc, i a banda d'això la gent podia decidir com volia que fos la resta de la llista. En aquest sentit, la ciutadania agarrava i ordenava, deia qui volia que anés primer, segon, tercer, quart, i aquest resultat ha quedat d'un equip que la veritat és que era estupendo, bàsicament perquè la gent que s'havia presentat ja era gent molt capacitada i molt bona. La veritat és que teníem un equip meravellós. Jo estic content perquè el meu plantejament era aprofitar l'experiència dels regidors que hem estat i per tant volia que estiguin en els primers llocs, tant Ali com Vero, i són les dues persones que estan, i volien créixer amb gent molt diferent, que ve de diferents àmbits, diferents perfils, i tindrà el número 4 a Francesc Mezquida, una persona vinculada al món de l'educació, que coneix perfectament el model educatiu que estem implantant en Castelló, el projecte de ciutat educadora. Tindrà el número 5 a Aida Artola, una persona que també està molt lligada, treballa en el món de la sanitat i el món de les cures, però que també està molt lligada al món del folclore i de la festa i de la cultura popular. I tindre de número 6 a una persona com Pau Sanjo, que és una persona reivindicativa, un treballador nato i un activista dels moviments socials, jo crec que ens dona un model de Compromís, una candidatura que representa tot el que vol ser Compromís com a eina transformadora. Per tant, jo molt content. Això ha sigut bàsicament perquè les 1.400 persones que van participar van decidir que fos així. Te va dir que no me digueres els 20 i pico. No, en Perú. No, ja està, ja. Sí. Gràcies. Sí, espera, que o tindrem 6 regidors, pues sí. A veure, Ciutadans, com opina la llista de Compromís? El res que dir és sobre el tema de Compromís i Castelló Moviment. Cada partit té les seves normes, el seu reglament, tot és loable. Jo el que sé dir que hem de comptar tot la veritat. Jo, per exemple, nosaltres no fem primàries perquè no arribem a 400 afiliats en Castelló. A partir de 401 tindríem l'obligació de fer primàries. Però bé, és el reglament que tenim, la massa de tot, jo he de complir-lo. Però a mi el que ha dit Ignasi m'agrada moltíssim. La gent ha votat, s'ha manifestat i ha donat que volen que aquesta persona siga el número de la llista per Compromís de l'Ajuntament de Castelló. Jo el que, i l'altre que vaig dir, l'altre mitjà de comunicació, jo el que em pareix correcte, i de forma respectuosa, és el que ha fet el PSOE, no ho entenc. És a dir, l'altre dia Marc Braina va reconèixer que donen primàries, que les primàries havien sigut en el 2015, que Amparo va decidir continuar i continua, però la gent vota perquè vagin unes persones el 2, 3 i 4, i després ja agarra el 14 i el 20 i es fica a dos ni de tres. És a dir, o ho fem bé o no ho fem. El que no podem és dir que la gent que vingui a votar i després dir no, com així mane jo, me pareix una miqueta autoritari, com així mane jo, el que hagi de dos, de tres i de quatre, el fiqui el set, el vuit i el nou. Crec que no, les coses les fem bé o no les fem. Sí, però tinc que dir que vostès, al igual que el Partit Popular, han criticat, per exemple, Ali Brancal per estar imputada, que ara està en el número 2, i vostè ara mateix estan dient que està bé, no? Ali Brancal en el plenari i en dos mitjans de comunicació li ha dit, primer, presumpció d'innocència, i segon, no vull mal per ningú, i tercera, que tinga tota la sort del món, Ignasi sap que és veritat, igual que li ho ha dit Antonio Lorenzo, perquè jo personalment pense, escolta, la condició humana pot ser un descuit i no anem a entrar, jo me costa molt d'entendre com a jurista que soc, que una persona per 400 i pico euros, 500 euros, no, me costa molt d'entendre, jo crec que no n'hi ha res ahir, però bueno, el Partit Popular ha col·locat la denúncia i ja veurem el jutge que diu, el fiscal. Però a mi em costa entendre-ho, m'entens? Perquè la quantia no té sentit, és a dir, no pensa que una persona es dedica a un plei penal, crec, per 500 euros o 480 euros, em costa molt d'entendre-ho. Jo penso que ha sigut un moment de dir, bueno, doncs, hem de sobrar, ens sobrem sense pensar
sense pegar de més voltes. Li dirige tota la sort del món, per l'amor de Déu, jo no ho manegui. Castell, un moviment. Sí, bueno, jo no entré a valorar les decisions polítiques dels altres partits, no crec que sigui la nostra tasca, no? Únicament sí dir-li a Compromís que els enveja perquè ja han passat el procés de primària, que és un procés tediós, molt de treball, molta feina, ells ja el tenen fet i nosaltres encara no. És l'únic que puc dir. Exacte. Sort. Però segur que ho fareu molt bé. No? Xavi és un candidat que va tindre molts vots en les primàries de 2015, abans d'entrar ho parlàvem. De fet, fem la broma de que havia tingut ell més vots que Toni Cantó, que és això, és així, avui com o no. I és veritat que les primàries que fan els grups d'Esquerra pues, estan sent molt participatives. Que faran vosaltres les candidatures oficials per a després Helena, per a les generals aproximadament? Sí, nosaltres ara estem mirant ja els termes que marca la Junta Electoral i crec que la segon quincena acabarà l'últim terç del mes d'abril ha d'estar tot clar, tant en la candidatura com la configuració de la coalició. Estarem pendents i opinaran els companys de la taula en altres programes. Moltes gràcies als tres que no fallen. Bueno, Xavi va fallar la setmana passada, però va vindre una portaveu també del seu grup, però sí que han fallat aquesta vegada Partit Popular i el Partit Socialista. I en temes que jo crec que deurien d'haver debatre així a Televisió de Castelló Mediterrani, per a que vostès, ara que ja estem en precampanya, apunten per a després posar el seu vot a l'urna i saber els resultats, que nosaltres estarem fent programes especials. Fins ací ha arribat el debat. A continuació anem a publicitat. Ens veurem d'ací a no res, perquè després de publicitat tornem amb l'entrevista a l'alcaldessa del Partit Popular, candidata a l'alcaldia, Susana Márquez de Benicàssim. I, senyors i senyors, que passen unes bones festes de la Magdalena i també de les falles, perquè nosaltres estem fent de tot i farem els directes com hem fet durant molts anys des que va néixer aquesta casa per a vostès com castelloneros i també com fallers, també perquè també estarem aquest cap de setmana a Borriana per a donar la festa del nostre territori a les seues cases. Molt bona nit.